Els alcaldes del Vallès Oriental d'aquesta legislatura s'han reunit per últim cop avui a les Franqueses del Vallès. Darrere deixen 4 anys marcats per la crisi, amb moltes dificultats per pagar els serveis i amb la Generalitat deixant de pagar al voltant de 12 milions d'euros. Tot i això han pogut subsistir i, segons el seu president, fins i tot aconseguir algunes millores positives. La col·laboració i la suma que hem fet entre ajuntaments, com tot el tema de l'economia d'escala, la compra agregada, etcètera, etcètera, una situació de crisi, hem sigut capaços de sumar per poder fer més amb menys. Aquest, a més, ha estat l'últim Consell d'Alcaldes amb 43 municipis, perquè a partir del nou mandat deixaran de ser del Vallès Oriental 4 pobles del Moianès. Aquí nosaltres hem vingut moltes vegades al Consell d'Alcaldes del Vallès Oriental i també podem dir ens han fet uns serveis que han sigut útils, el que passa que considerem que des del mateix territori es podran prestar molt millor i per això ho hem fet. I ho hem portat d'una manera que siguem sempre amics i que no passa res. Es canvien una mica els mapes i la vida continua. Tampoc és un últim, no? També ens podem tornar a veure amb els alcaldes del Vallès Oriental. La reunió d'avui s'ha fet a la seu de PADIS, la Fundació d'Ajuda a les Persones amb Discapacitat que hi ha a les Franqueses. Així els alcaldes han pogut conèixer la feina que fan. És un projecte social de tota la comarca del Vallès Oriental. Per tant, volem explicar la procedència dels usuaris i de veure que necessitem el suport de l'administració i de tots els alcaldes perquè el projecte pugui continuar endavant. Content de fer l'últim Consell d'Alcaldes a les Franqueses, però content de tenir una associació o una fundació com a PADIS amb la qual l'Ajuntament darrerament ja estem col·laborant molt activament. El primer Consell d'Alcaldes del mandat es va fer al Centre d'Educació Especial Montserrat Montero i per això ara s'ha volgut acabar amb a PADIS.